tothom. Com molt bé m'ha presentat, jo sóc la coordinadora TAC i la coordinadora d'aquest projecte, AB Robots, de robòtica i pensament computacional a la nostra escola, a l'escola mossèn Albert Vives. La nostra escola, us la presentaré breument, és una escola de la Seu d'Urgell, és una escola pública de dues línies i actualment tenim uns 402 alumnes amb uns 34 mestres, entre mitjos i no mitjos. I des de sempre ens hem considerat una escola innovadora, pionera amb les noves tecnologies, on sempre ens ha cridat estar al dia amb aquest tema, perquè és molt important. La societat es va movent amb aquest tema i nosaltres hi hem d'estar amb ells també. No? Certament, no sé si totes les escoles tenen la sort o no, però nosaltres tenim la gran sort de tenir una estreta relació amb la nostra AMPA, que gràcies a ella podem tirar projectes molt importants en què fa que potser despuntem una mica o siguem una mica més diferents. També és veritat que el nostre projecte de robòtica i de pensament computacional és un projecte bastant jove. El vam iniciar l'any passat amb una implementació total de 3 a 12 anys i aquest any ja tenim una consolidació i tenim per l'any que ve una ampliació que s'anirà veient amb el temps. Tot això no seria possible si no fos per unes persones que s'hi han implicat fortament, és a dir, a tope. En aquest cas tenim l'equip directiu, mestres, actualment portem el projecte entre 5 persones, entre aquestes 5 persones toquem tota l'escola, però tenim 16 persones més de dintre el claustre que s'estan formant per poder prendre part directa amb aquest projecte i que ja ens estan dient ara que l'any que ve també ho volem portar a terme tant a dintre l'aula a nivell curricular com a nivell doncs, portar l'assignatura de robòtica, que és el que fem nosaltres. Aquí hi participen tots els alumnes i tenim l'AMPA, que ha estat molt generosa i ens ha pogut subministrar el 90% dels recursos econòmics que hem necessitat per poder portar a terme els recursos materials i poder portar aquest projecte. Què fem? Aquí sí, em podíeu posar... Ah, perfecte, tenim un vídeo aquí, és que no el veia aquí. Doncs nosaltres fem la Vivot d'Educació Infantil de 3, 4 i 5 anys, treballem moltes coses. Després fem primers enginys a primer amb el Learn to Learn. A segon, perquè aquí es poden treballar moltes coses, a segon treballem les màquines simples, perquè és un primer pas per després fer la mecànica que necessitem per poder treballar amb la robòtica. A tercer i quart treballem amb el Lego WIDU 2.0 i també fem Scratch, Junior a tercer, des de prova, des de modificacions de patrons, portar, compartir, aquest és el nostre lema, no? Ells fan, podem compartir, modifiquem, tots hi guanyem amb tot l'aspecte de canvi que hi pot haver. A cinquè, treballem les màquines simples i motoritzades per arribar a futures conclusions, doncs, per exemple, en aquest cas, els engranatges, no? Engranatges, politges, tot aquest aspecte, i també ens dediquem a treballar amb l'escratx. Si veieu aquí, màquines motoritzades que poden estar tranquil·lament, bueno, poden costar molt, no? Després també, a sisè, treballem amb el Lego EV3, amb el Mindstorms EV3, i la veritat és que funciona molt bé. Feia una mica de respecte posar-lo a hora de classe, perquè nosaltres ho tenim a l'hora de classe instaurat, tenim una classe de robòtica, on tots els nens i nenes de 3 a 12 anys fan durant mig curs escolar aquesta robòtica, que realment ja estem veient molts progressos. Després, un aspecte molt important a tenir en compte, que és la UCE, és l'atenció a la diversitat, importantíssima. El potencial que arriba a tenir la robòtica i treballar el pensament computacional amb aquests alumnes, tant a classe com fora de classe, si en aquest cas hi ha la mestra de la UCE, és espectacular. També treballem el que seria a l'hores de pati, una vegada plou, doncs amb el Robot Turtles i bueno. I sobretot és el més important de tot, crec jo, que és els teus companys també creguin en el projecte i tenir doncs, aquesta formació al professorat. Com us he dit prèviament, nosaltres ho tenim totalment integrat dintre del nostre currículum. Tenim uns horaris fixats que es compleixen des del començament al setembre fins al juny que acabem. El secret, podríem dir, de treballar amb mig grup classe, perquè amb classe general doncs costa una mica, i sobretot també veure que el que estem fent no és fum.
és que hi ha un objectiu molt clar i, a més, després ho avaluarem a final de curs. Tots els nens tindran una avaluació realment doncs, amb la dimensió de tecnologia i vida quotidiana de coneixement del medi natural i, sobretot, és el treball ideal per a nens a l'atenció a la diversitat. Per acabar, perquè no ens donem més temps, la repercussió que hem tingut sent un projecte molt jove ha estat molt gran. Tot va començar l'any passat, és a dir, des de les promocions ens van demanar la col·laboració amb la Universitat d'Andorra per anar amb nens de 6è a la Universitat dels Infants, a presentar també unes experiències de robòtica. Després, l'any passat, vam anar a la ponència de la Jornada de Programació Robòtica al CityLab de Cornellà a presentar el nostre projecte. Pensàvem que podia ser interessant de veure com, si altres escoles també s'interessaven tal com funcionàvem nosaltres. I aquest any hem demanat fer una ponència una altra vegada a la jornada, però sobretot per parlar de l'atenció a la diversitat, perquè aquest any i mig que portem de projecte és espectacular el rendiment, com aquests nens estan vius a dintre una aula. Tenen moltes ganes de seguir, de tenir ganes, veure que aprenen, que milloren, perquè la millora amb aquests alumnes és tremenda. Doncs baixarem a fer una ponència de potencial de la robòtica als nens i nenes d'atenció a la diversitat. Després també vam fer una ponència a l'EduLearn 2017, al juliol passat, conjuntament amb la Universitat d'Andorra. I també tenim un reportatge de la revista Robòtica i Educació doncs que ens han demanat doncs, de participar i aquest dia 2018 sortirà. I actualment estem en dos programes actuals, que un és el programa del Departament d'Ensenyament de Tecnologies Digitals per a l'Aprenentatge com a centre digital i un altre doncs, que l'empresa Cisco Systems ens va com a escollir, gràcies al Departament d'Ensenyament també, doncs, per estar treballant a l'Internet de les Coses, IOT, aquesta famosa paraula. I res, i concursos amb la First Lego League Junior, ens agrada molt donar oportunitats a nens de 6 a 9 anys, que precisament ha anat molt bé, aquest dissabte vam estar, i la World Robot doncs, vam quedar subcampions d'Espanya, només per comentar-vos.